Today, we're meeting with Enric Gallén Miret, Professor of Catalan Literature and History of Translation in Pompeu Fabra University's Department of Translation. Among his most relevant publications are Theatre in the City of Barcelona during the Francoist regime, and the edition of Narcís Uller's Theatrical Memoirs. His many studies on the works of Catalan authors such as Àngel Guimerà, Salvador Espriu, or Josep Maria Benet i Jornet led him to be awarded the Barcelona Theatre Critic Award in 1995. Likewise, he stands out as a journalist and collaborator for several newspapers, such as El Periódico or El País. So we have with us a critical eye that will help us take a careful and transversal look at the history of Catalan language literature. Aquesta literatura, com la majoria de les literatures europees occidentals, té l'origen a l'edat mitjana. A diferència de la majoria, o millor dit, de les grans literatures occidentals, com poden ser l'anglesa, la francesa o la italiana, la literatura en llengua catalana és un pèl més tardana, no coneixem textos que puguem indicar que són ja genuïnament escrits en llengua catalana fins a mitjan del segle XIII, i tot i així sempre s'ha de tenir present que durant una bona part de l'edat mitjana els escriptors catalans, essencialment els trobadors, escrivien en una llengua que era la catalana però que tenia molts punts en comú amb la llengua provençal. De fet, l'edat mitjana és el que seria l'edat d'or de la literatura catalana si haguéssim ara de buscar un equivalent amb altres literatures de l'entorn, i que dona escriptors molt importants, però dels quals necessàriament hem de destacar només uns pocs: Ramon Llull, Ausiàs March i Tirant lo Blanc. Ramon Llull, per quina raó? Perquè és el creador, sobretot, de la prosa catalana, és a dir, és el primer escriptor en llengua catalana que en el segle XIII ja escriu en una llengua que està exempta de la influència provençal. I perquè la seva obra, que no només va ser escrita en llengua catalana, sinó també en llatí i en àrab, té una projecció universal amb l'obsessió, la dèria que tenia, que era el d'utilitzar la literatura per vehicular un missatge, de fer arribar la seva visió de la fe catòlica cap a aquells sectors de la societat que n'eren contraris, i d'aquí que una part d'aquesta obra fos escrita tant en català per arribar a la seva societat, com en àrab, és a dir, per arribar a l'àmbit no cristià. Si Llull representa el creador de la prosa catalana, Ausiàs March és l'equivalent en l'àmbit de la poesia 2 segles després, en el segle XV, en convertir-se en el poeta que escriu ja una llengua exempta de provençalismes, a més, amb una llengua que té sintonia amb l'ús social que es podia fer de la llengua literària en aquell moment a la ciutat de València. Si Ramon Llull és un escriptor mallorquí, March és un escriptor valencià, i com que ja som en el segle XV, això implica que ens trobem amb un escriptor que per primera vegada, amb altres escriptors europeus de la mateixa fusta, però en el cas, diguem-ne, de la poesia catalana, utilitza la poesia per parlar d'ell mateix, és a dir, ell es converteix en el subjecte de la seva poesia i per tractar una poesia que bàsicament debat sobre el tema de l'amor i de la mort, i que és allò que el converteix també no només en el primer poeta català, sinó en el primer poeta peninsular i en un poeta que a partir del segle XVI, per exemple, tindrà una influència decisiva en la poesia espanyola, en poetes com Garcilaso de la Vega. Sí, paral·lelament a la figura de March que omple la poesia catalana del segle XV,
El 1490 es publica una novel·la, que és Tirant-lo blanc, iniciada per Joanot Martorell i enllestida per Martí Joan de Galba, que és un exemple de novel·la moderna, de novel·la total, de novel·la també situada en l'àmbit valencià, situada en un període medieval anterior, però amb la voluntat que reflecteixi d'alguna manera la València del seu temps. Quin és el valor que té la novel·la Tirant-lo blanc? Que és una de les novel·les, que és la novel·la matriu de la narrativa catalana al llarg de la història, que és una novel·la que Miguel de Cervantes va tenir molt en compte a l'hora de fer el Quijote per tal de qüestionar tot el que era el món de la cavalleria i justament per valorar-la com l'excepció del que era la regla. És una novel·la que com a novel·la total vol dir que és una novel·la militar, que és una novel·la de costums, que és una novel·la psicològica, que és una novel·la militar, que va cridar l'atenció de Mario Vargas Llosa, del Premi Nobel de Literatura, fins al punt que quan ell va residir aquí a Barcelona en els anys 60 i va tenir una relació directa amb Martí de Riquer, que era l'estudiós de l'obra de Joanot Martorell, i em va dedicar un estudi que li va donar d'alguna manera caràcter de novel·la important, no només en l'àmbit literari català, sinó en l'àmbit de la novel·la europea del segle XV.